fira. Vull que em tracti bé. Els homes s'avorreixen d'una dona si no els hi ha costat cap esforç aconseguir-la. Perden l'interès, sobretot si la dona té més de 30 anys. Els homes els agraden les dones més joves. I evidentment no li dit... I aquesta setmana hem entrat a la sala La Planeta per veure com treballa una companyia amb un nom ben curiós, no les Antonietes. Bé, el nom de les Antonietes ve de... En, fa nou anys que començàvem a fer teatre i buscàvem un nom de, pues, per posar la companyia. I després, això de triar un nom és horrorós. Després de molt pensar, molt pensar, molt pensar, vam dir, ostra, quina és la manera de desmitificar de el teatre? O de, de, de treure-li el dramatisme, aquesta cosa, el teatre, tal... Dèiem, per què fem teatre? Doncs per la gent, per les... Llavors, va venir la idea de... Per les típiques, les tietes, Antonietes, que venen el diumenge a veure teatre, i, i d'aquí es va quedar les Antonietes, les tietes, Antonietes, eren tres noies, les Antonietes, Antonietes... Sí, sí. Les Antonietes acostumen a interpretar grans clàssics del teatre. Aquest cop arriben amb un tramvia anomenat Desig de i Williams. Bé, vam començar revisant clàssics i la gent ens va etiquetant com a revisadors de clàssics i al final és el que fem, no? Vull dir, agafem textos així potents i, i molt històrics i els passem per la nostra manera de fer. Home, la primera cosa que fem és intentar oblidar totes, les, totes les imatges que tenim al cap, totes les, les opinions que pot tenir la gent sobre els personatges a través de la pel·lícula, de les obres, que altres muntatges que la gent ha vist. El primer que fem és intentar oblidar-nos de tot el que existeix i centrar-nos en les paraules de, de Tennessee Williams, amb l'adaptació que hem hagut de fer, no? però, però centrar-nos en això i oblidar-nos d'aquest univers quasi mític ja, no? Tenim massa, massa, massa informació al voltant. Una informació que no ajuda, a més a més, perquè és una informació que va encombrar, per exemple, ens Marlon a un nivell que fa que qualsevol que pensi en aquesta obra ja pensa en una mena d'ésser mitològic, gairebé, no? Després la Blanche com una mena de de figureta gairebé trencadissa, mig tocada del bolet, i tot això són coses que la gent ja té, no? Això no ens ajuda gens. L'obra d'Atenas i Williams és plena de personatges neuròtics, vehements i turmentats. A mi el que m'interessava era parlar una mica d'aquesta manca de tendresa que té a vegades eh, l'home. I que a vegades... Jo crec que tot té a veure amb una mica l'evolució personal de cadascú. Jo penso que l'únic sentit que estiguem en aquesta terra una mica és que com a éssers humans ens ajudem els uns als altres a seguir sent millors éssers humans. I, i Blanche és un personatge que demana tendresa i amor i no el rep per cap banda, no? I a mi fa l'efecte una mica que és part del que explica Tennessee Williams. Doncs jo a un tramvia anomenat desig faig d'Estela Dubois, Estela Kowalski, i, bueno, és un personatge molt... Sí, tot Amb molta llum, molt alegre. He disfrutat molt fent-lo perquè és això, no? Va decidir marxar de la casa on vivia amb tota la seva família, amb luxes, i va anar com als suburbis, eh, i allà ha trobat la seva manera de viure, i viure tranquil·la, viure feliç, amb el que té, amb el que hi ha i amb el seu marit, l'Stanley el... Kowalski. Jo faig de Blanche, de Blanche Dubois, la germana de l'Estela. I, bueno, és un personatge molt carismàtic, que és un personatge que està, que viu en un món que no troba el seu lloc al món. És dir, viu rodejada de, de gent que no l'entén. I ella s'inventa, intenta inventar-se un, una vida diferent, però no acaba d'encaixar a, a, a cap ambient o a cap lloc on es troba. De manera que al final acabe com acabe, perquè se'n va visitar la seva germana i evidentment el món de la seva germana no encaixa de cap manera i acaben titllant-la de boja i acaben, se l'acaben enduent en un psiquiàtric. Les Antonietes és una companyia assidua a Girona, tot i que és el primer cop que la podem veure en el marc del Temporada Alta. Quan anem a actuar en un festival és, és un bolo, el que passa que en aquest cas venir de temporada alta és la nostra estrena, perquè aquesta obra l'estrenem aquí, i és una estrena. I més, fer una estrena a temporada alta per nosaltres és, és fantàstic. El festival és un dels més potents del món i poder venir a estrenar a temporada alta és un luxe. A veure, aquí a Girona venim cada any amb tots els espectacles, hem estat a La Planeta, que sempre ens acull fantàsticament. Eh, però bueno, això és un, un plus no? perquè bueno, genera com una expectativa tant per nosaltres com per al públic que ens segueix des de sempre, no? que sempre els agrada veure que, que estem a temporada alta, és com alguna cosa més. I per nosaltres, perquè vol dir un espectacle que tots participem com a espectadors, no? des de fa molts anys. Ostres, sobte, estrenar aquí, doncs, sempre motiva, no? Podreu veure un tramvi anomenat Desig el divendres 6 de novembre a la sala La Planeta de Girona. Diu, pobreta, però quan ell allà enmig diu, què, vamos a tomar una copa, que té un calor aquí que no és, com a espectador t'adones que aquí està, qui necessita...